Una caiguda, un mal resultat, són coses que passen factura i no s'obliden. Però han passat 3 mesos dels Jocs Paralímpics de Sochi i per la mallorquina Úrsula Puello tot allò no és tan important. El seu mal de cap va més enllà. He donat moltes voltes a la temporada. No vull tornar a repetir una temporada com la passada. En quant a resultats sí, però no en quant a organització ni planificació. Tinc bastant clar que el que és l'equip nacional gestionat per CDI a la Vall d'Aran no vull tornar a estar. Simplement és que jo no m'ha agradat les maneres que s'ha duit les coses i ni que se m'ha duit a mi ni que s'han duit en el meu company Òscar. I tots dos han decidit deixar-ho, igual que el nostre entrenador en Javi també ho ha deixat. Però això no vol dir que deixi de competir. Ella té ganes de seguir, però al seu aire. Ho faré per meu compte, amb un entrenador, entrenant a Sierra Nevada, seguint anant a les mateixes carreres, Copa del Món, Copa d'Europa, el mateix exactament, però sense dependre de lo que és l'equip nacional. Aquestes setmanes són diferents per a Úrsula. Deixa el seu hàbitat natural, la neu, per estar a prop dels seus, a Esporles, allà on la varen rebre com una gran campiona quan va tornar de Sochi. Ara estic anant una miqueta en el gimnàs, estic estudiant, estic fent coses per casa nostra, estic arreglant papers que tenia que fer que no puc fer en hivern. Úrsula té 30 anys i ganes de seguir-ne uns quants més esquiant. Jo me veig amb forces de 4 anys més, clar que sí. Ara comença una altra lluita, la d'aconseguir finançament, perquè vol seguir representant les illes per les pistes d'esquí de tot el món.